Hola, molt bones, què tal, com estem? Tornem a estar aquí a Del Paisatge a la Taula i seguim la sèrie de programes amb en Biel, de la Rosalia Solivera d'aquí d'Olot. I avui ho fem amb un plat xulo, xulo, perquè barregem el mar, Mallorca, sobrassada, una miqueta tot, no? I fem un arròs sec de pop amb sobrassada. Doncs, Biel, benvingut, què tal? Gràcies. Tornem a estar aquí. Tornem a estar aquí. I tornem a fer un arròs. I sí. Fem un arròs de pop amb sobrassada. Sí, sí. És una combinació, sí, sí. De veritat, que és xulo, bueno, perquè estem provant uns arrossos. És original. Sí, que estan molt xulos. Són aquesta sèrie que vos he presentat, aquest programa, són els nous arrossos. Que és de peix i marisc, és de senyoreta, és negre, és de bacallà, és de verdura. Fa 100 anys que les fan. I, bueno, i aquest... No hem de deixar de funcionar. No, no, i tant, que sempre ho va bé, i tant que sí. Sí, i amb un amic meu, un metge que ve molt a dir-me, m'han de fer, han de provar, i se me va ocorrir aquesta, i vaig dir, però tu seràs el primer en provar. I li va agradar tant que li va dir als seus amics, i van començar a venir, i ara, doncs s'ha quedat. No, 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 que bé, que bé, fantàstic. Doncs bé, doncs tenim això, pues, tenim aquest, un arròs sec de pop amb sobrassada. Sí. Vinga, doncs comencem. Doncs pues mira, començam amb sopop. Aquí, allà, un parell de cametes. Val. Les teades més grossetes i tal, les puntetes d'altres cametes i una mica de cap, perquè el cap li dona molta melosidad. Perfecte. Genial. Sí. Sí, perquè el cap del pop costa, a vegades, de... Sí. Sí, que s'aprofiti així. Si està ben bullit, si està ben bullit, també fa pena tirar-lo. Home, tu diràs. I a dins l'arròs i queda bé. Un poquet de sobrassada coenta. Val, la coenta, jo li anava a preguntar, és la coenta o la... Sí, no, aquesta no, coenta. Perfecte, ja veiem que el pop també està deixant la seva sí. Gelatina, està deixant aquest punt. I un poquet de sobrassada dolça. Perfecte. Bueno, de dolça això al gust del consumidor, eh? Suposo que si ets sí, més... Sí, sí, si t'agrada més picar. N'hi poses més. I també podríem posar una mica de provabó, això ja va a gustos. No, i tant. Hi ha gent que li agrada que tingui punts, però, bueno, també hem d'anar alerta perquè hi ha gent que no. No, no, no. I com que això és un menjar per compartir, home, li posem un parell de pesols. Per què? Perquè aquest arròs en la sobrassada sí. I el pop tendeix... Si vols t'ho poso aquí... Sí, tendeix a tenir una mica... a ser una mica fort, a ser una mica sabrós. No salat, però quasi. Que tingui... Entonces, el xícharo el que fa és que li aporta explosions de coses dolces sí. Que t'ajuden a sentir més les coses que en principi són salades. No, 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 sí, el contrast ens ajuda. I és una combinació bastant bona. Perfecte, tirarem de cantó. Tirarem una curada d'arròs. Perfecte. No hem d'esperar que l'arròs sofrellosqui el més mínim i li tirem el brou tot d'una. Molt bé. Hem tirat una d'arròs, tirarem tres de brou. Perfecte. Una miqueta més la temperatura, potser. Sí, ara ja pot pujar, ja pot pujar. Perfecte. I ja està. Veieu, els arrossos que ens fan Biel, és allò que el secret sempre el tenim amb el brou, amb el seu brou, que sofregit, tota la història ja la té feta ell allà, i per això que en el moment de fer els arrossos, és un momentet, ajuntem els ingredients d'aquest arròs, arròs, el brou, i vinga, no li donem... Això forma part de lo que és professional o no. Vull dir, què significa ser professional? Significa fer lo mateix, igual de bo, però amb molt menys temps. Clar. Perquè la gent quan ven al teu restaurant no pensa que hi ha més gent esperant. Clar. I el que volen quan s'han assegut és que arribi el dinar. Sí. El cuiner, la seva obligació és anar aprenent tècniques perquè fent els mateixos menjars se puguin fer molt menys temps. Clar. Aquí sí que hi ha feina. Clar, aquí hi ha molta feina. Jo he d'anar a les 8 del matí a la cuina a començar aquest, perquè aquest du una feina, s'han de pesar els ingredients, s'han de bullir com a mínim 3 hores. Clar, estem parlant de molta estona, eh? I l'altre és tenir els ingredients teats i quan el camarer entra a la comanda, en menys de 2 minuts, la paella ja està en el foc. Clar. I en menys de 6 ja està aquí. I en menys de 15 ja està a la taula. Sí, que... És el que deia, el que ens comentava en Biel, això, que necessitem aquest punt, no? Perfecte. Doncs ara farem una coseta. Biel, si no recordo malament,
5 minuts. Sí. El deixarem aquí i després el posem 10 minuts al forn. Doncs res, us passem la llista de la compra i res, tornem un moment i us traiem la paella aquesta d'arròs sec, de pop i de sobrassada. Fins ara. Bé, doncs, com veieu, tornem a estar aquí i tenim la paella ja acabada, amb el pop, amb la sobrassada, i ara en Biel ens fa el barrejat dels diferents arrossos i res, ara ja només ens quedarà acabar-lo d'emplatar i poder-lo degustar. És increïble el coloret que ens agafa l'arròs aquest quan el traiem d'aquí al forn i tot. Ja veieu, la primera capa ens l'ha quedat així sequeta i el que deia en Biel cap a sota, anem trobant les diferents capes i aquest punt de sobrassada li dona un toque molt i molt xulo. I doncs ens queda només això, ja acaba d'emplatar aquest arròs sec. Perfecte. Doncs res, però ja el tenim. Esperem que us agradi. Biel, moltes gràcies i fins a la propera. Gràcies. Adéu-siau. Adéu. -siau. Adéu.